Ei, com va? Va com va o què? Bueno, ja teniu en els jocs habituals, en Nosaltres la Veu, en SoundCloud, al blog, el va com va d'esta setmana, que esta setmana m'he posat universitari, m'he posat a parlar de la feina, però bueno, crec que valia la pena. Com sabeu, estem fent docència no presencial, docència telemàtica. I bo, a veure, això té coses bones. Evidentment, no n'hi ha més remei en este confinament que fer docència telemàtica. Jo personalment sóc partidari de tractar de salvar el curs, ja que, vull dir, això és una gran tragèdia col·lectiva, però vaja, també estem confinats i d'alguna manera el continuar estudiant, el continuar treballant ens permet, no sé, aferrar-nos a l'esperança i a la normalitat. Això jo penso que està bé. De fet, dins de la docència telemàtica he tingut algunes experiències molt xules, molt positives. Tinc sobretot dos grups, els meus estimats grups de primer de textos teatrals contemporanis, amb els quals tinc una relació superfluida, a més intensa, i sé que estan llegint els textos, que estan treballant-los i estem comentant-los de la manera que els mitjans ens permeten. I això és guai i volia dir-lo. Però també n'hi ha alguns problemetes, i d'això també parla en l'article, en la columna. D'una banda, clar, alguns emails, poquets, però alguns, pues són menys positius. Són, jo que sé, estudiants que estan veient a veure si se pot llevar material, si se pot canviar l'examen per un treball, així poden passar de tot el que se publica, en fi, que són poquets, són poquets i no vull que això se malinterprete, però existeixen i d'alguna manera marquen una tendència que també és existent. Després també hi ha alguns estudiants que els he perdut. No són molts, són un percentatge xicotet, però n'hi ha alguns i algunes que els he perdut, sé que no estan fent el seguiment dels qüestionaris comentats i que no tinc feedback, i bon, no sé per què. No sé si és que han decidit de manera, diguem-ne, més o menys activa deixar la classe per a l'any que ve, o si, pel contrari, tenen problemes tècnics i no poden connectar-se o no tenen la qualitat de connexió necessària. Clar, i això em preocuparia molt, perquè estaria marcant també ahir una escletxa que, a veure, jo tinc la sensació que aquesta escletxa ja s'ha produït, que la llei Wert i totes les coses que passaren fa uns anys es deixaren sentir i crec que el tall se fa abans i que hi ha estudiants de secundària que en altres condicions hagueren arribat a la universitat i s'han quedat fora. Però vaja, seria molt lamentable que estudiants nostres es quedaren despenjats per temes socioeconòmics. I, és a dir, per la diferència de classe, anem a parlar clar i ras. Això és un altre problema i, evidentment, el tema de l'escletxa tecnològica està ahí i cal pensar. I després també volia compartir la quantitat de temps que hem invertit en burocràcia. Vull dir, en burocràcia. Ja anem per la segona versió de les fitxes d'adaptació de les guies docents. Que a veure, que és clar que això s'ha de fer, perquè les coses han d'estar ahí, negre sobre blanc, per a que tots i totes, professors, professores, estudiants, tinguem clares les modificacions i els criteris d'avaluació. Evidentment, això té que ser així, perquè si no després pot aparèixer, o jo que sé, algun professor que se li embatxa la pinça i canvia els criteris o les lectures de manera sobtada, o també pot passar que algun estudiant espavilat diga vaig a muntar així una impugnació guapa i va anar tot per l'aire i jo vaig a treure els crèdits. Això és de veres, això pot passar i està molt bé que les coses estiguen claretes, aprovades i negre sobre blanc. Però vaja, vull dir, és que hauríeu de veure les fitxes. També hi ha una espècie d'hipertròfia burocràtica que té que veure, no sé, amb les unitats de qualitat i, en fi, una certa com importació de la retòrica de l'empresa a la universitat, que no és nova d'ara,
però que, clar, en temps com estos, com que es nota molt. I crec que això també és preocupant, val a dir, perquè al final moltes vegades els docents universitaris, els professors i professores, passem temps fent recerca, que és el que hem de fer, fent docència, preparant classes, però vos sorprendríeu de la quantitat de temps que gastem en burocràcia, bueno, i en altres coses. I crec que això, jo què sé, podria redundar en una certa, no sé, en un cert tancament del món universitari dins d'ell mateix, no sé. I, en fi, jo crec que la universitat, i la universitat pública en particular, és molt important per a la societat, té molt que aportar, i tancar-nos en funcionaments molt endogàmics pues no és guai, i és una cosa que, bo, haurem de pensar i haurem de parlar quan eixim tots d'ací. Al final, el que dic en l'article és que n'hi ha com certs elements neoliberals que s'estan colant en la nostra vida quotidiana, no? I estan en esta retòrica de l'empresa, estan en estos estudiants que potser estan quedant-se despenjats, però també estan en estos estudiants que el que volen és un títol que com un requisit administratiu i no, en fi, valoren tot el procés de maduració personal intel·lectual que és o que ha de ser un grau universitari. Bueno, m'he posat molt seriós esta setmana, però vaig a la que ve, pues jo què sé, parlarem d'alguna altra història. Bueno, continueu bé, feu el favor de continuar cuidant-vos, que això ja se li va veient el final. Seguim.